La xateria Xixona porta funcionant des de 1997, el qual són 12 anys. Jo soc maestro gelater des de fa aproximadament 5 anys. Em dediqué, per supost, a fer gelats artesans en productes artesans i sobretot en matèria prima de primera qualitat i una varietat sobre de 32 classes i una varietat prou extensa. I com veureu vosaltres, els gelats, molta gent diu que engorden, però, sin embargo, els metges i molta gent recomanen que el gelat, sobretot artesà, perquè n'hi ha de tota classe, és molt bo perquè no engorda, sinó que és un aliment que devia de menjar-se durant tot l'any, en el qual els països de la Unió Europea, com Alemanya, o com França, o com Itàlia, sobretot, se mengen durant l'hivern i nosaltres tenim la tradició de que en setembre s'ha acabat el gelat, devia de continuar durant tot l'any. Ha tingut una acceptació molt bona per part de la gent d'ací de Montcà, que és una gent estupenda, excel·lent, i jo me sent molt satisfet per tindre avui, a dia d'avui, vostra xateria. Anime tot el món a que vinga a conèixer-nos en quant a la varietat de sortir que tenim, tant en granissats com en cremes, i varietat de copes. ¿Por qué arrancamos el coche si no está plantado? Hola María. Hola. Conta'ns com treballeu així en Paco Navarro. Pues així solem treballar de 9 a 2, de 3 a 8, horaris normals, ¿vale? Ens agrada tindre la clientela a cuidar i, en fi, són gent que se coneguem de sempre, de molts anys, i bueno, ens agrada fer coses noves, no ens agrada quedar-nos sempre estancats i ens agrada innovar en certes coses, en certes tècniques. Home, el secret és simplement la confiança, el millor que puguis donar a la teva clientela i el carinyo, tratar-ho sempre bé. Pots agradar més, pots agradar menys, però sempre el respecte i el carinyo pense que és algo que deu d'haver. Sí, bueno, tenim el servei de maquillatge, que això el desempenyo jo, tenim també el servei de replegats, de nòvia, en fi, d'aquest tipus de coses. Bé, un bon professional pensa que deu de ser això, a banda de ser un bon professional, un bon conseller. Un bon conseller per ell i per nosaltres, per els dos. Sempre està el típic famós que et demana algo. Este m'agrada, t'has vist este en la tele? Este m'agrada, això sempre existeix perquè no n'hi ha que enganyar-se. La gent famosa crea tendència i és Regina. I bueno, a banda d'això també ens agrada que la gent del carrer innove, no sempre tinga que ser la gent de la tele la que innove. Home, ara la veritat és que estem en una època que se du tot, perquè igual té llarg, que igual té curt, és duro en gràcia i cada un saber. Ara, últimament, per exemple, flequillos ja fa molt de temps que estem fent un muntó de flequillos. Moños curts últimament també s'estan fent molts, però igual que se du el llarg, se du el curt, és algo un poc que va en la personalitat de cada un.
Sí, bueno, així tenim, per exemple, a Mar. Mar porta un corte molt xulo, molt innovador, que ara estem veient molt per el carrer. Lo que menys ens agrada d'estos cortes és desfer-los, per a que no queden massa estructurats, que queden desfets i desmetjats. I bueno, així com podeu veure, teniu diverses medides de cabells, cabells llargs, cabells curts, cabells mitjans, i tots estan a la moda. Així hem fet una melena llarga, escalonada, prou escalonada, en uns detalls de color molt dolços, molt suaves, perquè és una clienta que no li agrada anar vol toques de color detallers, simplement. I li hem alegrat una miqueta, un flequillo molt estricte, molt marcat, que és el que se porta, i nada, prou despuntat i després perquè tingui molt de moviment el monyo. Esta sa mare, n'hi ha fet moda també a sa mare, perquè sa mare pues, en la pijama, que en un poquetet d'anatge no tenen per què anar dins de les línies modernes, pues, detallets, uns flequillos molt mossegats i molt trencats, que no siguin molt estrictes, unes poquetes puntetes, que això sempre suavisa molt les imatges, les fa molt divertides i dinàmiques a les dones de certa edat, ¿no? Perquè així tenim la mostra, una mare i una filla, ¿no? Es agradable, ¿no? Ana tiene el pelo muy largo, muy liso, es un pelo finito y a ella le encantan los volúmenes. Se lo hemos trabajado rizadito y se lo hemos soltado, ya que está guapa. Jessica lleva un corte muy chulo, ¿vale? Lo hemos planchado para desmecharlo y que al soltarlo, igual que el de Mar, al soltarlo pues nos queden unas puntas desdibujadas y, en fin, que vaya informal, que vaya chula pero informal. Y bueno. Espero que algunas preguntas, algunas dudas sobre los comercios de la zona hayan quedado resueltas. Las preguntas sin resolver se quedan así, sin resolver. Nosotros acabamos aquí este recorrido de hoy. Yo solo deciros, como siempre, que seáis muy felices y sobre todo que sonriáis. Sonreíd mucho porque eso ni se compra ni se vende.